Aquest matí s'ha celebrat al Mas La Vila de la Vall de Bianya la presentació de la nova edició de la Bienal, l'itinerari d'art i patrimoni que organitza aquesta població garrotxina des de fa 5 anys. L'objectiu és explicar als visitants que hi participen la història de la zona des d'un punt de vista arquitectònic, com també mostrar els encants naturals de la vall, tot passant pels diversos masos de la zona, com són la Coromina, Sant Martí de Solamal, el Molí d'en Solà o Mas La Vila, propietat del grup d'arquitectes RCR. La idea sempre ha sigut la mateixa, de fer un itinerari que incorpori punts d'interès històric, arquitectònic, de patrimoni natural fins i tot, i que això pot ser doncs, des d'una església fins a un mas com és en aquesta ocasió, o a vegades fins i tot un bosc. Els artistes que hi passaran aquest any seran Azara Cerezo, Carles Congost, Ana García Pineda, Olinka Macassi, Pere Llobera, Roc Pareix i Rubén Verdú, 7 artistes amb trajectòria amb els que es busca augmentar la qualitat de l'itinerari. En relació d'altres edicions, hi ha des del nostre punt de vista una pujada evident, com ho diríem, no en el nivell dels artistes, sinó en la trajectòria que tenen i sobretot en el reconeixement que tenen a nivell internacional. La Bienal es celebrarà el cap de setmana del 13 i 14 d'octubre i hi ha programats 3 itineraris de 2 hores i mitja cada un. S'espera que hi participin unes 150 persones, 50 per cada sessió, i l'organització adverteix que les places són limitades.